Hola a tothom, anem a fer un primer contacte amb el OpenShot, que és un editor de vídeo, d'acord? Coses que hem de saber, si tenim idioma el podem mirar aquí, si no tenim l'idioma que ens agrada, doncs fem edita preferències, i aquí a la vista general doncs, podem triar el nostre idioma, també podem triar el tema de les imatges, de les icones. Jo tinc per exemple aquest, però a vegades segons el te'l descarregues potser surt amb aquest, que és un xic diferent, d'acord? Però presenta exactament el mateix, vale? Jo recupero el meu, preferències, tema, d'acord. D'acord, tornem al que tenim abans. Què hi ha en aquest element? Aquí tenim els fitxers del nostre projecte, és a dir, aquells fitxers que tindrem per nosaltres disponibles. Aquesta és la finestra de previsualitzacions del projecte i aquí és on tenim les nostres pistes del projecte. Per poder fer alguna coseta d'exemple, el primer que hem de fer és incorporar alguns elements. Què podem incorporar? Doncs podem incorporar vídeos, podem incorporar àudios o podem incorporar imatges. Les incorporarem per aquí, importa fitxers. Per exemple, tinc preparades aquests 4. Això és un àudio, això són 2 imatges i això és un petit vídeo. I ara se'm col·loquen aquí. Això vol dir que els tinc disponibles per col·locar a les pistes. Si jo vull col·locar, per exemple, una imatge, doncs vinc i la col·loco aquí, on jo vulgui, de la línia de temps. Fixeu-vos que m'apareix en vermell és aquest temps i aquesta franja que hi ha d'aquí a aquí és l'espai temporal que jo estic veient entre aquest punt i aquest punt. De forma que si jo això ho faig més petit, què li estic dient? Vull que es vegi menys temps i, per tant, aquest element es veu més gran. Ara estic veient només fins als 48 segons. D'acord? Si ajusto encara més, doncs ara estic veient 32, més o menys 32 segons. D'acord? I, per tant, això es fa més gran. És el temps de durada que està. Jo em puc venir aquí i col·locar-lo en un moment o en un altre de la línia del temps. Per cert, amb algunes edicions no surt tan clar, senzillament surt un menys i un més i una típica franja de moure't d'un lloc a un altre. Jo puc anar afegint coses, una altra imatge aquí, i heu de tenir en compte que les imatges són jeràrquiques, les pistes són jeràrquiques. Què vol dir? Doncs que la pista que està a sobre tapa l'altra. Si jo moc el cursor, veus la posició que estic veient ara, aquí, doncs aquesta imatge tapa l'altra. D'acord? I a l'inrevés, si aquesta imatge, en lloc d'estar aquí, estigués aquí, ara com que la pista 4 està per sobre, la pista 4 tapa el que es veu a la pista 5. Com que aquesta imatge és més petita, sí que la veig una miqueta per darrere. Igualment la podria posar aquí. D'acord? I ara aquí les veuríem, si jo volgués previsualitzar. Fixeu-vos també, perdó, que en tot moment ens indica les pistes que hi ha, ara tinc els clips que hi ha, en tinc 2, i en vermell el que està seleccionat. El que està seleccionat és aquest. Si jo faig una previsualització, es va passant el temps i, cloc, de cop i volta canvia. Una cosa similar ens passaria amb els vídeos. D'acord? Jo poso aquest vídeo aquí i ara el vídeo tapa a les imatges. D'acord? En aquest cas es veu més moviment. Baixaré una mica el volum perquè aquest vídeo, si no recordo malament, tenia el volum una miqueta alt. Així que ara veureu si el provo. El posem aquí, per exemple. I veureu què passa quan un tapa l'altre. Directament desapareix, si sent el vídeo. Els àudios, això és una música, els àudios, com que és un àudio, no queda tapat, és a dir, sonen simultàniament. Si jo em poso aquí, poso play, ara estic sentint les dues coses simultànies. Això és un altre tema. D'acord? Una miqueta serien aquestes les idees. Tenir en compte que hi ha pistes, que les pistes són jeràrquiques. Si m'interessa això, ho puc moure o col·locar, d'acord? Per veure més una cosa més o millor amb les altres. I alguna altra cosa també que us podia donar així de bàsic seria que els clips duren el que està establert amb el temps, però si jo el puc estirar perquè duri més o perquè duri menys. D'acord? Però sempre per darrere. Per l'esquerra, per l'inici, no puc. D'acord? Si vull que vagi més cap allà, doncs l'he de moure. En canvi, per aquí sí que li puc donar més temps. I pel que fa als vídeos, passa una cosa similar. No puc estirar cap aquí,
però cap aquí sí que puc estirar per reduir el temps. D'acord? Si m'interessés que es veiés una altra part del vídeo, doncs podria mirar aquest mou cap allà, d'acord? I aquest mou cap aquí. D'acord? Això ho podríem fer així. Una altra manera d'afegir els elements més precisa és fer-ho directament des d'aquí. Jo faig botó dret sobre aquesta imatge i li dic afegeix a la línia de temps i m'apareix alguns valors al moment en què vull que aparegui, que ara mateix és on està el cursor, que és a 6, d'acord? Però si jo volgués que aparegués exactament doncs, en el moment, en el segon 8,25, doncs apareixeria en el 8,25, li puc dir quina pista, doncs mira que aparegui la pista 2, li podria fer una fosa, ja veurem més endavant el que són les foses, però des d'aquí ho podria fer, una fosa d'entrada, una fosa de sortida o fosa d'entrada i sortida directament, i també li podria aplicar una transició. Tot això ja ho veurem més endavant. En aquest cas veiem que això el puc fer que aparegui al segon 8 i que duri 10 segons. En aquest cas vaig baixar-ho fins que duri 5 segons. D'acord? I ara anem a buscar la pista 2. A la pista 2 ens ha aparegut, que ens apareix el 8 i ens acaba exactament allà on dèiem, no? Això era el 8 amb no sé què i ens acaba 5 segons després. D'acord? Per tant, el 13. Bé, jo crec que per ser un primer contacte, amb això ja tindríem prou. Ja ho tenim.